creuant voreres, pujant al tren. Sents el que esperes quan parla la gent. És màgic, és meravellós que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Ho fan els jutges, metges també, en els diaris i la TDT. És màgic, és meravellós que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. La, la, la. I tu què faràs, Gina? La carina. La Judy. La Judy. Anirem a fer marques de la carina. Fa una carina! Per la Judit. Sí. He pintat una cadira per la Judit. És el regal de la Judit. Una cadira per la Judit. Pintar la cadira. Per la Judit. La nostra mestra. Anem a pintar una cadira. Per la Judit! Es pintarà la cadira per la Judit, que és un regal. Pintarem la cadira. Pintarem la cadira. Per la Judit. Pintarem la cadira. Per la Judit. Una creu. Però per què pinteu una cadira? Tàpies. Perquè l'Antoni Tàpies pintava cadires. I de quin color la pintareu? Color marró. Negre. I blanc. Color marró i negre. Una raïa, i tu, Pol? Negre, vermell, blanc, vermell, blanc, negre, jo de color vermell, i carbassa, jo de carbassa, i jo blanca i vermella, blanca i vermell. Els colors més preferits són el blau i el carbassa. I el mi el blanc i el rosa. I en el número 5 als meus anys. I tu? El número 8. Oh, no tens un llibre.